supimos reconocer los síntomas. Lo único que, bueno, como padres es un choque fuerte y nos costó un poco asimilarlo, pero al final no había otra y había que ir al hospital. Les cambia radicalmente la vida, ¿no?, a las familias. Primero entran en un mundo de incertidumbre porque no saben qué es lo que va a pasar. Luego es una enfermedad que se requieren tantos conocimientos para dominarla. No es como otra enfermedad que dices, mira, vas a hacer esto, esto y esto y ya pues te vas a curar, ¿no? Es un campo tan grande pues que entonces les crea pues una gran incertidumbre, ¿no? Nosaltres els hi diem, no?, i els donem bones expectatives de dir, bueno, això ara és un xoc, no?, és una situació complicada perquè a partir d'ara has d'estar pendent de tot, cada minut, el que et passa. Però després, amb el temps, podràs fer una vida relativament normal. Evidentment, normal no ho serà, perquè ells sempre han de tenir en compte, no?, pues, el que estic fent ara, el que menjaré, què és el que menjaré, si m'he de ficar insulina o no, si aniré a fer esport, si estic malalt. Vull dir, ells constantment estan pensant i prenent decisions, moltes d'elles ja inconscients, perquè ho fan tantes vegades al dia, no? Però sí que són nens que van a l'escola com tots els nens, que se'n van de colònies, que pues, van a, fan esport. Però els hi costa molt de temps introduir la diabetes a la seva rutina, no? Vull dir, quan una persona diagnosticada amb diabetes, tant pel nen com per la família, és com un dol, no? Necessita un temps d'adaptació i realment molt de suport. Eh? I penseu que aquest nen no podrà fer mai vacances de la seva diabetes ni unes hores al dia. Jo crec que el que és més difícil per mi és acceptar que sóc diabètica, perquè sí que vaig començar petita, però ja és com l'època, el primer de l'ESO ja era com començar a sortir. Jo me'n recordo que quan quedava a sopar als 3 mesos d'haver fet el debut, m'anava a punxar al lavabo perquè em feia vergonya davant de la gent. Clar, nosaltres a la consulta, inicialment el rol que tenim, no?, junt amb l'educadora, amb la nutricionista, doncs és aportar-los tota la informació, tots els coneixements possibles. I després nosaltres una mica el paper que tenim és més d'acompanyament a la família, no?, a la família i a la persona. No? Primer el nen petitet és la família, no?, però després l'adolescent. Nosaltres l'acompanyem, estem una mica a sobre de que no caigui, no?, de tant en tant, perquè tenen moments de baixó, moments complicats psicològicament, no només el nen, sinó també a nivell familiar.